Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgó. I avui sóc aquí al costat de la Pèrgola del Serrallo, al Port de Tarragona i al costat de la Confraria de Pescadors, perquè venim a parlar de que el sector de la pesca s'ajunta en aquestes reivindicacions de la pagesia del sector agrícola i també convoca vaga. M'acompanya aquí al costat el president de la Confraria de Pescadors de Tarragona, l'Esteve Ortiz, per explicar-nos exactament el perquè d'aquesta adhesió a les reivindicacions. Molt bona tarda, Esteve. Hola, molt bona tarda. Pues és molt senzill, vull dir, els pagesos, els ramaders són germans nostres, vull dir, ells són el sector primari d'en terra, nosaltres som el sector primari del mar. I sempre han anat junts. Jo me'n recordo fa uns 20 anys, ja vam tancar el CLH i van haver càrregues policials, van pagar els pagesos i van vindre immediatament els pescadors a defensar. El sort que ho van poder parar, si no allò que ha sigut una batalla campal. Per tant, seguint aquesta tradició dels nostres germans, que a més som afectats igual que ells, i reivindiquem completament el mateix, doncs jo crec que aquest pas s'havia de donar perquè no se sentin sols. No? El sector primari està amenaçat de mort, començant per la Unió Europea, amb unes, diguéssim, amb unes normatives estrictes ambientals que no tenen lloc, no tenen ni so ni motius per ser, perquè doncs realment qui treballa el medi ambient, qui treballa a la mar o qui treballa en terra som nosaltres i sabem les necessitats que hi ha. Per tant, jo a vegades dic que és un ecologisme de butxaca per interessos, no? I aquests interessos que a vegades hi ha multinacionals darrere. Nosaltres el que demanem que ens deixin treballar, que fem els paros biològics que ens demanen, però que no ens imposin més dies ja de parar, perquè són empreses que tenen gent i no poder treballar vol dir no poder guanyar per anar a casa, no? A portar el menjar a casa. Demanem més controls exteriors de les fronteres europees, com nosaltres aquí, que estem sotmesos a uns controls estrictes, que ja ens sembla bé, però que ho faci tothom. I que, d'aquesta manera, potser provoquem un atractiu important als nostres joves que es vulguin afegir en aquests sectors, perquè no hi ha relleu generacional. Avui hem vist aquest matí que hi havia altra gent, senegalesos, marroquins, que apoyaven la manifestació. Estem tots a la mateixa barca, tots anem junts. Aquesta gent que venen, que també els deixin treballar, que els hi donin facilitat per treball, perquè així d'aquesta manera potser podem completar i seguir doncs, aquesta tradició doncs, pesquera i els agricultors amb la seva. Per tant, demanem que tinguin consciència les administracions al moment de votar segons què, que parlin amb els sectors implicats i que entre tots ho puguem tirar endavant, que al final beneficiarem a la ciutadania, tinguent un peix, uns fruits de qualitat i no que vinguin de tot l'indret del món sense cap control de cap mena. Aquesta vaga del sector pesquer que s'ha convocat, no? Des d'aquí s'ha liderat des de la Confraria de Tarragona, però el que també s'han adherit a altres confraries del territori. Sí, sí. Bueno, Tarragona té tradició ja de convocar, no sé si ja per la seva potència o el que sigui, però sí, s'ha d'agrair sobretot a Cambrils, a les Cases d'Alcanar i a Torredembarra, que són de la província, que han vingut aquí amb els altres pescadors. Aquí hi havia un gran col·lectiu també de gent que apoyava això, no? Inclús dones dels pescadors. Per tant, vol dir que, a veure, hi ha moltes famílies implicades, que si això no se solventa, en pocs anys, i molt pocs anys, desapareixerà tots aquests sectors en benefici d'altres indrets de tot arreu del món que faran el que voldran. I uns quants se n'han anat també cap a Madrid en un autobús a donar suport en aquestes grans manifestacions del sector primari, també. Sí, divendres aquí una mica correcuita, els pescadors de Tarragona van decidir anar a recolzar doncs, el sector primari, no? En general, altres pescadors de l'estat espanyol, més els agricultors i ramaders. No? Per tant, van fer un autocar, que més o menys, no sé si hi ha exactament uns 40-50 pescadors, que han sortit avui a les 2 de la matinada amb una gran pancarta, sobretot reivindicant Tarragona, i nosaltres des d'aquí els hem volgut apoyar amb tot això que estem fent perquè no es trobin sols allí. De moment heu convocat aquest únic dia de vaga. No sé quina és la previsió, si ho preveieu, doncs fer més dies, no? No sortir a pescar durant més dies per continuar reivindicant les vostres necessitats. Pues mira, jo en aquests moments, la veritat que no t'ho sabria dir. Eh? Jo crec que si és necessari, i divendres m'ho van demanar els pescadors d'aquí, que els hi vaig tindre que fer un àudio de veu, que era la meva opinió. La meva opinió personal és que havien de parar, perquè si volem demanar i reivindicar, hem d'apoyar. I ara som un gran col·lectiu, el sector primari, que hem d'anar unit. Enfront la Unió, una Unió Europea agressiva, de fals ecologisme, perquè realment el que plantegen no té ni to ni so, i llavors hem de marcar les nostres posicions, si no, desapareixerem. Si hem de perdre un dia, dos, els que faci falta, s'ha de fer. Això ho ha d'entendre tothom.
perquè és l'única manera de fer-los entendre en aquests polítics que quan allí acorden una cosa i després aquí en diuen una altra, ens estan enganyant a tots, no només a nosaltres, sinó a la ciutadania en general. És a dir, busqueu la unitat, no?, una mica de tot el sector per ser més gent, ser més forts i que us acabin fent cas i us acabin doncs, donant aquestes reivindicacions que no són d'avui, que són d'allà de fa molts anys. Doncs pues mira, des de l'EU, vull dir, pensa que jo quan vaig entrar en aquesta cofradia que fa uns 20 anys o així, ja, no sé si ho he dit abans, ja havíem tancat el CLH amb els això, no? Per tant, mireu si va. No em pensava tornar a arribar en aquesta situació que m'ha arribat avui, ja a la meva edat, ja que ja sóc gran, però jo em poso al davant del que faci falta, però avui hi ha tot el col·lectiu darrere, perquè al fi i al cap el que estem lluitant és per tot el col·lectiu del sector primari perquè no es desapareixi aquí a l'estat espanyol, ni a Europa, ni tal, perquè si no se'ns menjaran des de fora. Doncs veurem com evoluciona aquesta situació, no? De ja setmanes de reivindicacions a tot el primer sector, el sector agrari, ramaders, pagesos, ara s'hi sumen els pescadors en aquest primer dia de vaga, no? Comentava el president de la Confraria de Tarragona, l'Esteve Ortiz, veurem com avança tot això i si els pescadors deixen de sortir a pescar més dies, tot per mantenir aquestes reivindicacions i que millori la situació aquí a Tarragona i a tot el territori. Moltíssimes gràcies a l'Esteve Ortiz. A vosaltres per l'atenció i de veritat que si no fos per vosaltres la gent no entén el que està passant realment i crec que nosaltres ho hem d'explicar perquè ho fem. Doncs moltíssimes gràcies i nosaltres ens veurem ben aviat a la propera Furgó. Adeu!